Doncs tenim ara a fer el Ferran de Los Suplentes. Hola, bon dia, Ferran. Què tal, com estàs? A veure si sentim. No sé què està passant avui, home. Hola, Ferran. Ens sents? A veure. Hola, Ferran. Hola. Va, doncs anem a trucar-lo igual que amb el Richie, perquè si no aconseguirem escoltar-lo. Hola, Ferran. Sí. Hola, Ferran, sí, que no sé què està passant amb la connexió telefònica i llavors la fem així més una mica artesana, sense cap problema. Molt bé, bonic. Doncs volíem convidar-vos que vinguéssiu presencialment, però degut a que la meva salut està com està, doncs aquí estic, per això, aquí estic a la ràdio, I em fa molta il·lusió que torneu a la Festa Major de Sants amb Los Suplentes i actuareu aquesta nit, no? Aquesta nit? Sí, a partir de les 9, probablement 9:15, 9:30, molt bé. I farem anys 60 i 70 perquè la gent disfruti i balli com llavors. Molt bé, que xulo. I bueno, doncs, ens has dit també que ens tocaries alguna coseta per veure si podem allò fer una mica d'aperitiu, no? Pues sí, a veure, voleu que toqui alguna cosa amb una guitarra clàssica o posar un pluguet de tots plegats? No, amb una guitarra clàssica, em fa il·lusió, sí. Guitarra clàssica, doncs sí, home. A veure si se sentirà prou bé. Segur que sí. Doncs mira, vaig a agafar la guitarra. Ja està això. Sentiu bé? Sí, sentim bé. Doncs, per exemple, un tema dels Sirens. Ai, sí, molt bé, molt festiu. Però una. Que es diu El Tranvia. El Tranvia. Un tastet, super, molt bé, moltes gràcies. I sona molt més bé amb tota la banda. I tant que sona molt bé amb tota la banda, i us convido molt a que els veieu perquè són boníssims i la gent, bueno, sempre teniu moltíssima gent quan actueu. Sí, la veritat és que sí, són cançons molt agradables, molt conegudes. Fa molts anys que hi viuen aquestes cançons, molts anys, perquè des dels anys 60, fem molts Beatles, Diablos, Fórmula Quinta, també APA, molt gent, i en fi, són cançons que tothom les ha sentit alguna vegada i és molt fàcil arribar a la gent, realment és molt fàcil, això passa molt bé. Que guai, i bueno, sobretot recordar que estaran al carrer Valladolid a 9:45 de la nit, a les 21:30. Això mateix, Això mateix. Ja veureu que el carrer Valladolid, per nosaltres, per al meu cas, vale? Per mi és la meva favorita, o sigui, no... Jo no n'hagués un altre segon premi, n'hagués un altre primer. Ja veureu, també, ja. Jo també. Sí, veritat, és que és molt bonica tot aquest homenatge als telers. Més que res que trobo que treballen molt patrimoni històric, memòria de Catalunya, no? I... Exacte, I a més la gent que s'hi ha posat és molt honesta. Ui, la gent de Carrer Valladolid, jo conec la Rosa, i uau, és que són meravellosos. Sí, el David, sí. Sí, tant.
Doncs, a veure si puc ser-hi aquesta nit, perquè em faria molta il·lusió. A nosaltres també, Laura. Sí. I bueno, la veritat és que us desitjo que tingueu molt d'èxit. El bo que té el carrer Valladolid és que està al bell mig de Sants, està connecta amb moltíssims carrers i si us senten la gent ja anirà. I llavors es plena de... A més de que té tota aquesta part de... Tot el sostre, no? Que queda molt maco de nit. I, bueno, sí, serà un... És molt ample. Serà un guateque total, això. Totalment. I el Xavi Aguilar, el Xavi Sánchez i el Guillem Lara estan també molt contents i estaran molt contents i molt il·lusionats en que s'ompli el carrer. Dóna records als nois, que també els conec, als nois de la banda. Vale, que donen... Dóna records per tu també. Moltes gràcies. I bueno, si ja actuareu més endavant també fora de la Festa Major de Sants, segurament sí. Dintre de poquet, no? Sí, el mes de novembre actuem a la sala Sinestèsia, és el més proper. Anirem informant per la pàgina web i pel Facebook. Llavors, pues, bueno, aquest és el proper concert. Perfecte. La sala Sinestèsia està molt bé, és molt maca. Sí, sí. Molt maca, també treballant molt honestament. Sí, sí, sí. En això ens hi fixem molt. Toquem no a qualsevol lloc, sinó quan la gent estigui a gust i on qui s'encarrega sigui honest. Bueno, és com vosaltres, és que vosaltres sou així, llavors va molt amb vosaltres, totalment. Sí, sí, bé. Sí, sí. Doncs, bueno, molta, molta sort i espero ser-hi allà perquè és que, bueno, no us podeu perdre els suplentes en directe perquè és una meravella i és un guatecaz, una festa fantàstica. Doncs moltes gràcies, Ferran. Una abraçada. Moltes gràcies, Laura. Un petó que espero donar-te personalment aquesta nit. I tant, petonets, que vagi molt, molt bé. Adéu, macos. Adéu, adéu. Doncs sempre un plaer d'escoltar el Ferran Díez i el grup Los Suplentes, que són una meravella. I ja sabeu, aneu a veure'ls al carrer Valladolid aquesta nit a 9:45 de la nit a les 21:30. I abans de marxar, i que donarem pas al César Rojas amb més entrevistes sobre els grups de música de que van actuant com jo he fet ara, doncs ell va rebent a la gent, però tot el programa, perquè ell és el de Rocodro, vale? És un expert en música, doncs abans de passar al César, sobretot recordar-vos que heu de trucar per votar la millor portalada i el millor carrer. Truqueu al 93431-8408, 93431-8408. Això, si voleu trucar al fix nostre de la ràdio. I si no, envieu un missatge de WhatsApp al 619-265-965. 619-265-965. 619-265-965. I llavors teniu opció a diversos premis en aquest concurs per la millor portada i el millor carrer. Intenteu ser una mica originals i votar pel carrer a un carrer i a la millor portada a un altre. Jo us suggereixo, més carrer. Així hi ha dues possibilitats pels carrers, també. Però si no, si us agrada el mateix carrer per tot, doncs també, tot ens sembla bé i això, vale? I res, doncs si col·labora el districte de Sants Montjuïc, l'Ajuntament de Barcelona, Secretariat de Sants, Hostà Franç i la Bordeta, a la xarxa de ràdios comunitàries de Barcelona i després també a la Federació de la Festa Major de Sants, la marca Moritz, que la coneixeu tots, de cerveses, Múnich, crec que també, encara que no surti aquí, crec que també Múnich també hi participa, i Empanada Club, vale? O sigui que molt bona Festa Major i ens retrobem demà amb la Laura Clemente, la Clen Cultura, i aquí a Ona de Sants, i amb el meu company, amb el meu col·laborador, Richie Vidal, que l'hem trucat avui una estoneta i que demà estarà més amb nosaltres. I com no, també recordar que el Richie és l'il·lustrador que fa possible els logos i els tràilers de les nostres programes i podcasts. Que volem que es vegin més la temporada vinent a la ràdio, perquè veiem que estem allà una mica invisibilitzades, i ho vull dir abans de marxar, i llavors sobretot enviarem els logos i els trailers perquè tenim els nostres podcasts, que esperem una currada padre amb un munt de podcast i volem també que es vegin. I els podcasts s'emeten en directe des dels dilluns a Ona de Sants. Vale? Jo volia dir-ho abans de marxar.
Ho volia dir, hola, ja està. Ja sé que hem de parlar molt de festa major, però la festa major és tot, no? Doncs, hola, vinga. I demà ens retrobem, parlarem de moltes cosetes, ens posarem una mica ja nostàlgics, perquè s'acosta la fi de la... s'acostarà una miqueta la fi de la festa major, però encara estem amb el bé i mig de la festa major molt xuli, eh? O sigui que a seguir gaudint de la festa major, que és una passada. Abans de marxar, us vull recordar aquest canvi de programació que han fet des de la Festa Major Alternativa al Parc de l'Espanya Industrial, i és que divendres 30, a 10:45, hi ha l'Olimpíada Popular Futbol, Voleibol, Bàsquet i Petanca, i a la 1 del migdia ho han marcat en fluorescent, allò, el vermut musical, que és una xulada, vale? Nosaltres ens el perdrem, perquè estarem aquí, però dona igual, però nosaltres tindrem el nostre vermut. I a les 14:00, dinar popular del GAS, GHAS, i a les 18:00, campionat de Catan i la Fallera Calavera. I a les 10 de la nit, concerts, el Pa de Cada Dia, la Guineta Ruïnosa, que la conegui d'en viu petonassos, la conec perquè a més la vaig veure a l'Eòlia actuant. I les ostres, la Ruïnosa ve amb les strippers de Rahola, no ho he vist tu. I les DJ Carmeles, que són unes marxoses totals per acabar la festa. I el dissabte 31 també tindran més coses, que ja us direm, vale? Doncs, us ho podem dir, concurs de paelles, cursa de barques, les vespes, espectacle de titelles, escalabirres, personatge, espectacle i concerts de penca i PD ingovernable. Imagineu-vos, o sigui que el canvi de programació d'unidor, el de la Festa Major Alternativa. Molt bona Festa Major, aquí la Laura Clement i la Clec Cultura, des d'Ona de Sants, onadesans.cat, 94.6 de la FM, gaudiu molt i seguim nosaltres aquí, ara César Rojas, entrevistant a gent que ve a actuar a la Festa Major, i després moltes més coses, a festa a la tarda, i també hi ha molta música, després a la nit, o sigui que gaudiu moltíssim, que aquí no s'acaba mai la música ni la festa. Fins ben aviat.